Una petonejada, una putonejada pel català. Una idea excel·lent. Petons pel català. Petons per la llengua catalana. Petons amb la nostra llengua catalana. El millor favor, el millor signe d'amor que es pot fer pel català, em sembla, és parlar-lo als fills. Aquesta llengua que ens han donat amb els petons i abraçades als pares i als avis. Nosaltres l'hem de transmetre, l'hem de donar també, amb tots els putus que vulguem, als nostres fills. Estimar-se pel català està bé. Estimar-se en català és encara molt millor. Us convido a tots a venir a Perpinyà per la putonejada. I tot esperant de trobar-nos a Perpinyà, us envio un putu a totes i a tots.